La crisi d'accessibilitat ja és la primera preocupació dels catalans i la tercera en el conjunt d'Espanya. Estem davant d'un problema estructural, amb un augment sostingut dels preus que no es correspon amb l'evolució dels ingressos de les famílies. Titulars només. Primera proposta, desplegament de l'habitatge social d'emergència. Hi ha la llei de 12/2023, no? Ningú acceptaria en aquests moments un infant aquí, a Catalunya, a Espanya, sense escola, sense estar escolaritzat. Ningú acceptaria. Pasando, como viven, porque los va a perjudicar porque son migrantes y los van a deportar. Jubilat de l'Esperança. I amb el lema Peregrins d'Esperança. És a dir, sabem que com a peregrins que som en aquest món sempre esperem, confiem que un canvi hi pot haver. Mireu. Però bueno, no són tants, però és molt bé.